ja n'hem anat portant diversos en aquests plens telemàtics que hem fet. La programació cultural ens està canviant cada setmana, és a dir, hi havia espectacles programats. Vostès saben que la programació cultural sempre es fa amb 6 mesos d'antelació, és a dir, ara estem anul·lant o reprogramant activitats que es van programar l'octubre-novembre de l'any passat. En aquest cas el que fem és 3 anul·lacions. Aquestes anul·lacions tenen sobretot a veure amb activitats que es feien adreçades a escolars que el dimarts al dematí acostumen a venir al teatre principal, que no ha estat possible reprogramar-les de cap de les maneres. I en canvi després el que fem és reprogramar 6 activitats bé, obertes al públic en general que teníem programades doncs, ara per aquestes setmanes que estem visquent del confinament i que pràcticament totes s'han traslladat al novembre-desembre. No sé si volen algun aclariment d'alguna d'elles, de fet és un assabentat. No? Sí, senyor Riera? Bé, bàsicament nosaltres, o sigui, el que hem vist és que en aquest cas s'han anul·lat tres contractes i que la resta s'ha tornat a calendaritzar, no?, a posteriori. És així. I bàsicament això, simplement volíem comentar que nosaltres entenem que la idea és aquesta, tornar a programar, intentar suspendre el mínim possible, a la que puguem intentar tornar a portar la cultura al centre, perquè és un dels sectors que més pateix i que més patirà i segurament que més li costarà de tornar a recuperar-se mínimament. I per tant, doncs, el fet de que sigui un dels sectors més castigats, entenem perfectament que en cada ple haurem de seguir parlant a nivell cultural i hem d'entendre que la reprogramació és la millor eina que puguem tenir, ja que els hem de donar suport al màxim possible. Simplement això. Doncs moltes gràcies, senyor Riera, és completament d'acord amb la seva intervenció, és a dir, moltes vegades durant l'impacte econòmic que ha representat aquesta pandèmia, aquest confinament, doncs moltes vegades ens recordem del comerç, ens recordem de l'hostaleria, ens recordem d'uns determinats professionals i ens oblidem dels professionals de la cultura, que ens proporcionen allò tan important que és en una ciutat, en un país, que és aquest intangible, però darrere de l'intangible ve acompanyat d'una cosa que és tangible, que és l'economia, que és que aquesta gent s'han de guanyar la vida i pagar la seva hipoteca i mengen i porten els nens a escola, etcètera, etcètera. I si posem en perill aquest tangible en aquests moments, perdrem l'intangible a partir de l'any que ve. Per tant, hem de protegir aquests artistes, aquests creadors i donar-los el màxim suport de totes les maneres que sigui possible.